freqüentada per xiquets i xiquetes d'edats compreses entre els 3 i 13 anys. Els actors són Trinicienta, Loreto Ríos, Beni el Citel, David Ríos, el príncep, Andrés Ríos, Fada Padrina 1, Tania Pérez, Fada Padrina 2, Sandra Pérez, Fada Padrina 3, Valentina Baviera, Gent del Poble, Sonsoles Calapuig, Laura Calapuig, Emi Calapuig, Ximo Camarena, Carlos Enguís, Héctor Garrido, Óscar Elbaz, Selena Leal, Marta Martínez, María Martínez, Mar Morejón de Girón, Alba Requena, Bernat Ríos, María Santón, Carmen Santón, Marta Vidal, Júlia Vila, Alba María Vila, Tania Íñigo i Andreu Morejón de Girón. Es tracta d'una adaptació de la tradicional Cenicienta on la protagonista principal s'anomena Trini i els seus acompanyants, Ben i Manolo, són els sis que més l'estimen i nit i dia sospiren d'amor per ella. Trini és una xica actual que, com moltes xiques d'ara, somien amb un món de luxe, cotxes, vestits, joies i amb xics milionaris. Per fortuna, prompte s'adonarà que els diners no són la cosa més important, que no sempre ens porten a la felicitat total i que la gent important, la que més estimes, és la que tens al costat, amb indiferència dels seus estatuts socials. Senyores i senyors, des d'ací, la Falla al Mercat vol donar les gràcies a tots els pares, mares, iaios i iaies que ens han ajudat. Volem agrair la col·laboració desestimada de l'artista faller Rubén Gómez Aranda i donar un agraïment especial a l'Institut Rei Jaume d'Alzira. També volem agrair avui a tots vostès la seva assistència. I ara sí, que comença ja l'actuació amb un fort aplaudiment. Que de babieta i pregall siga sempre alliberada i d'un xoc i risa mar siga sempre estimada. Que la vida li somriga a cada pas i que mai en la vida conega el fracàs. Dóna-li això que tingui, o almenys que li facin un contracte indefinit. Pobres de les que han d'anar a servir. Des que vaig arribar a aquesta casa no faig més que treballar. Els estudis de farmàcia així mai s'acabaran. Quina dona més pesada! Ni un segon em deixa respirar. I des de fa un munt de mesos que no m'ha pujat el sou ni el pla. I un
Ha de ser alta i morena, i d'ulls oscurs. 80 d'alçària i 60 de pes aproximat. De mans suaus com el mimosí, i cabells llargs i agraïts. Con així fet, però moreneta. Què n'entens? Sí. I que no siga ni molt llesta ni molt independent. Ha de ser submissa, dòcil i que cuina bones paelles. I que s'entretinga fent menjar. No com ixes contestaires d'avui en dia que es passin la vida de coset en costet. Aquest és el meu missatge. Ja hi queda. Al ball esteu totes convidades. Ara, que la vida repartís la sort i tinguem princesa fins a la mort. ¡Qué guapa estás, Trini! ¿Y tú, mi amable? Es que tú ya sabes que desde que vais a ser sos de tu estic enamorada. Vols venir aquesta nit a la verbena i ballar a la costat? Podràs venir. El que vull és anar al ball del palau per a poder casar-me amb un príncep blau. Passejar a mi del passeig i anar de compres amb un jovent príncipe. Vestir-nos de passarel·la i no aquestes batetes d'abuela. Però deixarà-nos la teva mà després de ball? M'ha dit que podria anar, si porta roba adequada i no vull fer-te ridícul amb aquesta pinta de descuidada. I no preferiries un enamorat i sincer? O és que t'estimes més, nena, casar-te sense amor amb eixe príncip de pena? No existeixes, Beni, per favor. Vull ser la més vaga, al palau o al furor. You
luego no fue. Això no agrada. Allò, si apaga i encens. Jo sóc la teua padrina número 1. Sé que vols anar al bal, m'ho ha dit la teua cosina. Estic segura que voldràs un vestit ben elegant, el cinturó estret, que per poc tallen la decoració. Sí que ho dic. Mare de Sagrada Trinis, jo soc la teva padrina número 2. Vols unes sabates amb tacó alt, imponent, que per poc que te facin la cintura, que te'n fàstic eternament. Sí que ho dic. Hola, soy la padrina número 3. Me dic Espera. Estic segura que no serà tan rosa ben elegant, ¿sí o no? Genial! Sí, és elegant. Ai, mare, això és veritat. És que ara és la carrossa. Salacadulla, chachicomula, bibidi-babidi-bum. 7 palabras de magia que son bibidi-babidi-bum. Salacadulla, chachicomula, bibidi-babidi-bum. Yo hago milagros con esta canción, bibidi-babidi-bum. Tu salacadulla, bi, y chachicomula, mu. Pero para lograr un gran amor, bibidi-babidi-bum. Salacadulla, chachicomula, bibidi-bum. El ball va anar Cenicienta ben elegant. I mentrestant, venia el fruiter de molt anava bonita, mentre enganxava les pomes amb llàgrimes penjant. La sala plena estava de gent reial. Venia Cenicienta ben elegant. En el gran saló, l'altre de la Cenicienta, i tots volien ballar amb ella sense parar.
Això és el que diu, no? Bona tarda, mon Marcel. Estic ser bo i galant. Permeteu-me que m'expressi. Des de que heu entrat a la sala, he flipat en tots els colors i m'he dit de seguida, serà meua, tant si vol com si no vol. Filla, és un favor que et faig, que un príncep del personatge et fixa en tu és un miracle. I no poses cara de mústria, que soc guapo, ric i divertit. Tinc un paraigua xinxó i quan vull, jugue. I al vol. Tinc negocis a la Xina, a Filadèlfia i a New York. I soc íntim amic de Zapatero, de Rafael i fins i tot del senyor Carot. Se pregunta quién era, me enamoré. Y seas tú quien seas, siempre te queré. No sé de dónde vienes, ni lo que tú prefieres. Tan solo sé que al verte yo me enamoré. Por eso tú. No para de parlar, ara sempre d'ell. La pobra Lili està com un peix congelat. Avorrida més que mai, Marsella guanya. Quin rollo! Un patatús m'ha d'agarrar. Però, com he anat a ficar? En el vestit em tropece, i és que no puc ni caminar. I de molt bé que estigui-me, que si conec a Aznar, o a Zapatero, o a jo que sé, em pense que és un pou babau, o que li falta algun caragol. I el meu verí, on estarà? Ai, quina nostàlgia m'està entrant. Esto es un chiste del cuento. Em casaré amb el meu verí. Ell sí que és un home vulgar. I posaré una farmàcia de plantes medicinals. En les fruites i els medicaments. Viurem d'allò més feliços. Estarem sempre contents. Mai no s'enfadarem. I cuidarem la flama de l'amor per a que estigui acesa eternament. Farem molts viatges. Visitarem molts països i per no quedar-nos neuròtics menjarem molts pastissos. Anirem a una escola per fer balls de saló. Jo mai estaré sola. Així em deixi aquest llibre. Me'n vaig, perquè si vos dic en sinceritat que els poders i els diners no donen la felicitat. On vas? Les coses no es poden decidir en un plis-plas. Ara va i em deixa plorar. No importa, la buscaré fins a l'últim raconet del món. I si no em dóna el resultat, aniré a Paco Lobato. Ben i Trini, o Trini Ben, s'han casat ja fa 2 anys i estan els dos feliços compartint els seus afans. La Trinicienta, bien contenta, perquè s'ha adonat que la gent més important és la que més estimes i tens al costat. Antes nunca estuve así de enamorado. No sentí jamás esta sensación. La tormenta parece más buena, todo es diferente.
Antes nunca estuve así de enamorado, no sentí jamás esta sensación. La gente en la calle parece más buena, todo es diferente gracias al amor, la felicidad de sentir amor. Voy a hacer cantar a mi corazón la felicidad, me la dio tu amor. Hoy vuelvo a cantar gracias al amor, gracias al amor. Antes nunca estuve así de enamorada, no sentí jamás esta sensación. La gente en la calle parece más buena, todo es diferente gracias al amor, por la felicidad de sentir amor. Voy a hacer cantar a mi corazón la felicidad, me la dio tu amor. Hoy vuelvo a cantar gracias al amor, la felicidad de sentir amor. Voy a hacer cantar a mi corazón